Hem vist que retallar un clip de vídeo es pot fer de diverses maneres. La pràctica quasi ens demostra que amb l'opció de dividir, marcant el punt on vosaltres veiem que comença la imatge que no ens interessa, fent el tall aquí i seguint projectant i on ens acaba, com hem vist abans, tornem a fer el tall i el fem desaparèixer molt més ràpid, potser que amb el recorte múltiple. Això cadascú s'ho ha d'anar fent segons la pràctica que tingui. Veurem ara, això ha sigut un clip de vídeo, el fem marxar, agafarem una fotografia i la fotografia se'ns obre amb el temps prefixat. Si li hem dit en 10 segons, 5, 7, que és el que ella duraria. Una fotografia és tonteria tallar-la perquè és ella sola, no hi ha transició, no hi ha moviment. Per tant, l'únic que puc fer és dir quant de temps jo vull que estigui aquesta fotografia present aquí. Ho puc fer de diverses maneres. La més senzilla seria agafant aquí amb la mà, clicar amb el botó esquerre i arrossegar fins als 30 segons. Vol dir que durant 30 segons aquesta fotografia estaria present aquí a la imatge. Si en vull menys, ho puc fer així. D'una forma més acurada seria clicar sobre duració i aquí jo li puc dir doncs exactament 18 segons 00 i acceptar, i ella molt precisament m'ho ha tallat a 18 segons. Això és una cosa ja per treballar amb molta precisió una fotografia. Encara que ja ho hem vist abans, quan estava fent el tall, que he tret el so d'un clip de vídeo, aquí us explico més a poquet potser com es fa. El tenim aquí dalt i a baix a la línia de temps. Des d'aquí dalt mateix, clicant amb el botó dret, aquí podríem afegir-la a la pista de vídeo, afegir-la a la pista d'imatges incrustades, reproduir amb el visor de multimèdia, que teníem per aquí, treure-lo de la biblioteca, fer-lo desaparèixer d'aquí, o bé eliminar-lo també físicament del disc. Li podríem canviar l'àlies, és a dir, que si aquí té un nom, jo li puc canviar per un altre perquè em sigui més fàcil de recordar o identificar, però ell, l'arxiu original, mantindrà el següent, perquè després sempre podem fer restablecer l'àlies i ens tornaria a agafar el nom que té originalment. Buscar amb la línia de temps, buscar la carpeta de la biblioteca, podríem detectar escenes i veure les propietats o extraure l'àudio. Això ja ho anirem veient. En aquest moment ens interessa baixar-lo aquí baix, que ja l'hi tenim, i fer que sigui mut, és a dir, que aquest so que en aquest moment tinc, si no m'agrada per treballar, perquè m'està molestant, perquè estic fent altres coses, clico amb el botó dret i li dic silenciar clip. Llavors es reproduirà igual, però el so no em distraurà d'altres funcions. Anem a veure una altra coseta, i és que he silenciat aquest clip. Jo en puc baixar un altre, i aquest no estarà silenciat, és a dir, que arribo aquí, aquest és mut, i quan entrarà l'altre em vindrà el so. Com que me molestaria també, tinc una altra opció. Per comptes de dir silenciar clip, puc dir-li silenciar la pista. Llavors tot el que hi hagi en aquesta pista d'aquí, en aquest moment estarà sense so. Us recomano fer pràctiques de tot el que estem veient, perquè jo ho faig molt ràpid i ho dono per entès, però entenc també que els que per primera vegada us trobeu davant d'aquest programa i voleu fer modificacions, n'heu d'aprendre. Una de les formes que jo us recomano és que, com que podreu parar la projecció de la lliçó, tireu una miqueta endarrere, torneu a escoltar-la, i agafeu i practiqueu baixant imatges
transicions, fent cosetes, havia fet d'agafar una soltura que us donarà després una pràctica i una rapidesa amb el treball que és molt agraït.